Bueno, em dic Agustí Prats, no? I us presento l'exposició No hay luz sin oscuridad, que és un projecte que va néixer sobretot d'una necessitat, que va ser la de poder fer fotografia al carrer des de la cadira de rodes. Aleshores, amb l'ajuda d'un taller que va estar tutejat pel Walter Estrada, dintre de l'Objectiu Barcelona, vam poder establir una tècnica perquè jo pogués fer fotos al carrer des de la cadira, anclant la càmera al xassis de la cadira i fent les fotos a través d'un disparador remot. Llavors, a partir d'aquí, vaig poder fer les fotos d'una forma més intuitiva i més ràpida. Juntament amb això, se va ajuntar que aquest projecte el vaig estar fent mentre ensenyava les fotos a la Maria, que tenia un trastorn mental, un trastorn límit de la personalitat, que em anava comentant les fotos i es anava generant un diàleg entre el que jo fotografiava i el que ella sentia a causa del seu trastorn. Bé, jo crec que l'exposició, l'interessant que té, primer, és que són fotografies des d'un altre punt de vista, perquè estan fetes des d'una cadira de rodes, amb un sistema molt intuïtiu, perquè evidentment la càmera està subjecta al xassis i jo no veig el que fotografio, per tant, estic més centrat en la fotografia en si que no en el que surt, i sobretot perquè hi ha el testimoni d'una persona amb un trastorn mental i pots conèixer bastant el que sent aquesta persona, els seus problemes i el que pateix, no?